L'Ajuntament de Benicarló té el compromís de posar la infància dins l'agenda de la política local. Es mou aquesta necessitat d'impulsar el treball a favor dels drets de la infància i de l'adolescència dins del que és el nostre municipi. Creiem que ja estem desenvolupant moltes accions en diferents àmbits, com és l'educació, com és l'oci, la salut, el temps lliure, però volem anar una miqueta més enllà. Creiem que cal desenvolupar polítiques integrals que estiguen adreçades a la infància i l'adolescència i que tinguin aquesta complicitat de tots els agents socials i, per suposat, de la gent que més implicada està en aquest procés, que són ells mateixos, els xiquets, les xiquetes i els joves. Estem convençuts de que ells, els xiquets, xiquetes i joves, són subjectes de drets, són actius, són participatius, són creatius i tenen la capacitat de participar plenament en la vida pública. Tenen dret a dir la seva opinió i tenim nosaltres l'obligació d'escoltar-la.